Bones, benvinguts en aquest nou vídeo. Avui us explicaré una cosa que jo realment hi crec, no? És una que m'implicaré molt perquè jo hi crec en les energies, no? O sigui, parlarem de les energies. Realment, jo crec que els objectes tenen la seva energia, inclús les persones tenim energia. I avui us explicaré l'energia d'aquestes cartes, val? Els 8s i 9s són cartes mediadores, no? Són cartes que realment poden transportar coses. I les tindrem per aquí, aquests 8s i 9s negres. I en canvi aquí tindrem les cartes més importants de la balla de pòquer, no sé, suposo que tothom ho sabrà, que els asos són les cartes que normalment tenen més valor, i ara parlarem una a una perquè és que els asos tenen una connotació molt important en la balla de pòquer. Realment tenen un sentiment i una energia específica, no? Aquí tindrem l'as de cors, que tothom sap que simbolitza l'amor, l'as de trèvol, que simbolitza la bona sort o la bona fortuna, l'as de diamant simbolitzen els diners i el poder, i per últim tenim l'as de piques, que simbolitza el retrobament. Realment l'as de piques és l'as més important. Podem pensar el retrobament, que és exactament això. L'as de piques, si us fixeu, té més tinta, i fins i tot hi fiquen el nom de la marca, perquè aquesta carta és capaç de retrobar els altres 3 asos. Aquesta és la seva funció. Bé, i aquí tindrem les cartes mediadores, que són 8s i 9s negres, no? I aquestes també faran la seva part de funció en aquest joc de màgia. Comencem a observar, tinguent les 4 cartes, que aquestes cartes mediadores, per exemple, podem agafar aquesta carta d'una d'elles i deixar-les aquí sobre. I ara agafarem aquesta carta d'aquí, que és l'as de cors, justament, i el ficarem per aquí mig i esperarem un moment, farem un passe màgic i si ens fixem, les cartes ja han fet la seva funció, li havien de donar la seva estona, i d'aquí, molt lentament, si portem, veurem que aquí ja tenim el primer as, tenim l'as de cors. L'as de cors és una de les meves cartes preferides. I bueno, aquí continuem tenint les 4 cartes mediadores i intentarem que tornin a fer la seva funció agafant el 8 de trèvol, no? El deixarem aquí sobre i ara agafarem aquest as, que és, mira, és l'as de trèvol, justament, i el ficarem per aquí mig i tornarem a esperar molt lentament, justament ara, fixeu-vos-hi. Les cartes mediadores ja han fet la seva feina i si ens fixem molt lentament, flotant una mica, podem veure que aquí ja el tenim, ja tenim l'as de trèvol. És un as que a mi m'encanta realment, l'as de la sort. Però aquest as realment li costa molt arribar, perquè tothom sap que els cors i els trèvols simbolitzen l'amor i la bona sort, que són coses pures. Però en canvi la fortuna i el poder i els diners no és algo que realment sigui molt pur, i aquest sempre és dels últims que arriba, no? Però bueno, molt lentament intentarem tornar-ho a provar, perquè no? Aquí tindrem les 4 cartes, no? I tornarem a fer que intentin fer la seva funció, no? Agafarem el 8, el ficarem aquí sobre, i ara esperarem un moment, perquè aquesta ni tan sols ha d'arribar, i aquesta, com que arriba tard, intentarem que comuniqui 1, 2, 3 i fixem-s'hi molt lentament aquí. Aquí n'hi ha absolutament cap carta, molt lentament. No la tenim per aquí. I aquí podem observar que aquí ja tenim... Ah, aquí està, per fi arriba. Aquí tenim l'as de diamants. I com podem comprovar, aquí s'han retrobat les 4 asos i aquí tenim les cartes mediadores que han pogut fer la seva feina. Bueno, moltes gràcies, espero que continueu creient amb l'energia com hi crec jo i amb la màgia. I per això intentaré continuar fent vídeos, aquest cop més retrasat, i ens veiem en la pròxima. Moltes gràcies i espero que ho hagueu gaudit.